Hem tingut moltes ocasions, encara que eren superiors a nosaltres. Ens hem esforçat i tot i que eren individualment superiors, clarament, hem aconseguit que no ens guanyin gaire avantatge i al cap i a la fi pues, han sigut individualitats les que ens han fet perdre. Com a equip hem construït bé, hem pogut fer coses, hem intentat, hem aguantat, però les individualitats ens han fet mal i els tres gols pues, sense jugar en equip. Doncs el pròxim anem a Mocada i pues, també estan com nosaltres potser o cap a baix de la taula i jo crec que és un partit que podem lluitar-lo.